Bona tarda. Anem a fer la pràctica aquesta de pixel art, que ens servirà per entendre el concepte de píxel i més o menys com estan emmagatzemades les imatges. Anem a seguir una mica els passos del que diu aquí i després, si de cas, podríem fer alguna variació al final o mirar alguna cosa més. D'entrada, la idea de píxel és que una imatge està realment composada de punts que són els mínims possibles que es pinten. Si aquests punts es poden pintar només en blanc i negre o es poden pintar en color, en funció d'això necessitarem, diguéssim, més informació per emmagatzemar aquell píxel en concret. Per tant, per emmagatzemar una imatge necessitem saber quants píxels té, és a dir, la seva amplada per la seva alçada, i quanta informació emmagatzemem en cada píxel. Llavors aquí us suggereix, en principi, ens suggereix que creem una imatge de 32 per 32 píxels. D'acord? Llavors, si anem a crear aquesta imatge, anem a crear-la de 32 per 32 píxels. D'acord? En principi aquí en opcions avançades apareixeria alguna informació que en principi no anem a tocar, però fixeu-vos que aquí és on està dient-nos, entre altres coses, el color. Si volem escala de grisos o color, i en el cas de que vulguin hagin definit això, en quina precisió volem definir després aquesta escala de grisos. 16 bits, 8 bits, donen molts més grisos, 2 elevada a 16 tonalitats de gris. En canvi, en 8 són 2 elevada a 8, 256 tonalitats de gris, i això el mateix per als colors. En el cas de colors necessitaríem, i després n'hi ha altres valors que també s'emmagatzemen. Però, en principi, aquí ens fem una idea, anem a demanar-lo en color i de 32 per 32. D'acord. Fixeu-vos que la imatge s'ha creat així de petiteta, podríem fer efectivament un zoom, perquè, per 8.000 no, per 800. Llavors aquesta imatge, el que passa és que l'hem pintada de color negre i probablement hauríem d'haver-ho fet d'un altre color. Això i la pintem de color i ja està. Llavors ara el que ens diu aquí és que una vegada la tenim, diu que mostrem les guies. Les guies, això és interessant a l'hora de després saber on estàs, quan fas un zoom i demés. Imatges, guies, nova guia per percentatge. Anem a fer-ho. Si anem aquí a imatge i anem a guies i creem una guia per percentatge, la crearem primer horitzontal en un 50%, d'acord, que és aquesta, i després imatge, guies per percentatge, ara vertical amb 50. De manera que ens creen aquestes guies que en un moment determinat, quan fem un zoom, per exemple, si ara féssim un zoom, podríem pujar abans, aquí sabem que està al centre i que ens estem apartant del centre, ens ajuda a guiar-nos una mica més, podríem fer més guies de fet, però la idea és aquesta, de les guies, perquè ara, a més, el que farem serà, com us diu aquí, configurar la quadrícula a un píxel, de tal manera que ara anirem aquí a imatge, configurar la quadrícula, i fixeu-vos que aquí es posa per defecte 10, doncs no, li posarem un píxel, aquí, un píxel, i aquí ja ens ha posat un píxel, d'acord? Molt bé, estil de línia sòlid, color negre, i ara el que farem serà visualitzar aquesta quadrícula, mostrar la quadrícula, i fixeu-vos que aquí tenim la quadrícula píxel a píxel. Ara sí que ens interessa fer una mica més gran, anem a provar a 2000, molt bé. Llavors tot això són els píxels. Si ara nosaltres, anem a seguir la pràctica tal com es diu aquí, hem especificat els píxels, hem especificat la quadrícula, i ara és quan nosaltres podríem començar a fer alguna mena de dibuix, no? Llavors, el que farem ara, simplement, és agafar, per exemple, aquí tenim aquest d'aquí, el pinzell, sí? Molt bé, i agafarem, per exemple, en aquest, veus? Aquí ell va pintant, però fixeu-vos perquè li hem posat aquí la mida d'un píxel, cuidao, això també no ho he dit,
Si jo aquí faig 2, fixeu-vos que està pintant-nos, si li faig 4 ens pinta, vale? Per tant, no sé si es veu bé en la pantalla, per a poder anar accedint píxel a píxel, tinc que, d'acord, anar fent-ho d'aquesta forma. I ara estaria pintant píxel a píxel. És que si no em poses exactament dins del píxel, en aquest moment, com que va fent-ho a poc, perquè la característica d'aquesta eina és així, fins a pintar-ho de color negre. I jo vaig, per tant, pintant aquesta imatge píxel a píxel. De tal manera que jo aquí podria fer qualsevol cosa, però sempre píxel a píxel. Fem una obra d'art. I ara el que farem és anar a veure què pesa aquesta imatge. D'acord? Molt bé. Mirem. Ja ho tenim, ara anem a veure què pesa aquesta imatge. En principi diu que la exportem com a RGB. En teoria, aquesta imatge hauria de pesar 32 per 32, que és la quadrícula, i hem determinat 3 bytes per cada un dels píxels, perquè té color i té RGB. Molt bé. Però sempre hi ha més informació que s'emmagatzema amb un arxiu depenent del format, de si és RGB, de si és JPG, si és PNG, TIFF, el que sigui. Llavors, això varia i pot ser una cosa bastant complexa, en aquest sentit, però sempre serà algo que percentualment, quan una imatge no és com és el cas, una imatge molt petita, sinó que és una imatge normal, entre cometes, llavors aquests bits o bytes de context seran una part percentualment petita respecte als bytes d'informació. Però bueno, aquí en principi ens diu que ens hauria de pesar això, 3 per 32 més 512 bytes de context, i que la guardem en un RGB sense compressió. Anem a provar-ho. Ara venim aquí i fem fitxer, exporta, anem a deixar-ho amb un RGB, i diguem-li, aquí li direm 32 per 32. Exportar, d'acord? I diu aquí sense compressió. Exportem. Molt bé, a veure què ens ha ocupat aquest arxiu. Aquí ens diu la mida en aquest gestor no me la dona més finament, sinó que me la dona en això. Llavors això possiblement ho podria solucionar si aquí li fes algun tipus d'ampliació. No sé si en la A, veure aquest i m'aparegués en bytes. Això és una cosa que ara no sé. No, 3,5 m'apareix en kbytes. No sé exactament ara com sortiria per fer-ho en bytes. Però bueno, efectivament la mesura és aquesta. Llavors, hem vist que són aquests 3,6 kbytes, com hem dit, i també el podríem exportar a altres tipus de formats. Per exemple, anem a exportar-lo com a PNG, d'acord? De tal manera que jo aquest arxiu ara vaig a fer un fitxer i vaig a exportar-lo en 3232, però PNG. Llavors, veieu que ara es planteja un altre menú, exportar, i fixeu-vos que aquí tinc aquí una sèrie de valors, un nivell de compressió, tinc una sèrie de característiques que poden estar o no estar, perquè aquest format és una mica més complex. Llavors, però en qualsevol cas, si jo l'exporto, i me'n vaig ara aquí a veure aquest aquí quina mida té, d'acord, fixeu-vos que el PNG és més petit, perquè a més li han donat un nivell de compressió, és més petit que l'RGB. I més encara, si mirem alguna cosa, per exemple aquí en el tipus d'imatge, aquí en el PNG,
vegeu que aquests d'aquí tenen l'estructura d'un arxiu PNG és més que res perquè vegem una mica tot això com està estructurat. Una capçalera, que són aquests bytes, que ens indiquen que és un arxiu PNG i alguna cosa més. Després tenen una sèrie de el que es diuen chunks o trossos, que n'hi ha alguns que són essencials i altres que poden estar o no estar, i després alguns bytes de checksum que són bàsicament per comprovar que la informació allà es dona una redundància per una paritat, per exemple, parell o imparella, per veure si en un moment determinat la informació que hi ha allà dins és correcta. O sigui, si per exemple fas una paritat parella i comptes el número d'uns, afegeixes, si el número d'uns de la imatge és imparell, afegeixes un 1, i si és parell, afegeixes un 0. D'aquesta manera, al comprovar-ho, i se poden fer diversos bytes d'aquestos, d'alguna forma després es pot comprovar si la imatge que ja està corrupta o no. Són una sèrie d'informació que s'emmagatzema dins d'aquests arxius. I llavors, si ara vinguéssim aquí, per exemple, i agaféssim l'arxiu aquest, que el tenia per aquí, en el 32 per 32.png, fixeu-vos que efectivament aquí està l'arxiu aquest en hexadecimal, i fixeu-vos com comença, 89, 50, 4E, 47, això en principi és el que us he comentat que hauria d'estar aquí, 89, 50, 4E, 47, OD, ho veieu? Fins aquí. I després aquí dins, si anem baixant, per exemple, aquí veus IHDR, que seria el que aquí us diu que ha d'estar, IHDR. O sigui, que no solament s'emmagatzema la informació, diguéssim, estrictament de la imatge aquella en concret, sinó tota una sèrie d'informació de context que també hi és i que és el que fa que les imatges no pesen exactament el que pensaríem que pesen, sinó que pesen una mica més, habitualment. Això ja ho tenim per aquí i en la pràctica pràcticament hem acabat, perquè ara el que havíem de fer era després de comprovar això i que ho vegéssiu, de magatzemar-ho i tal. En la fase 2 el que podríem fer és la que es planteja com a pràctica, seria dir, fer-ho d'aquesta manera, surt el que surt, ha de ser molt manetes perquè et surti bé, i llavors una altra cosa que podríem fer és agafar una imatge i escalar-la, de tal manera que si nosaltres agaféssim, per exemple, vaig a provar ara aquí en el GIMP, vaig a tancar aquesta imatge, no decisis canvi, molt bé. Tinc aquest, per exemple, aquí, que aquesta imatge, propietat de la imatge, té 180 per 180 píxels, O sigui, és més gran que el que estàvem fent fa un moment. Normalment això que s'anomena pixel art són imatges de 32 per 32 o com a molt de 64 per 64. Llavors aquí, ara el que farem serà escalar aquesta imatge, de tal manera que la convertirem, escalant-la, en una imatge més petita de la mida que vulguem. Llavors, imatge, escalar imatge. Llavors, imatge, ajusta la mida de la imatge i aquí agafaríem 32, perquè mantenim això lligadet, i ajusta la mida. Llavors, ara que tenim la mida 32, podem fer un zoom, per exemple a 800, i fixeu-vos que ara sí que es veuen els píxels aquí, fins i tot a 2000. Veieu que es veuen els píxels aquí, tot i que sí, perquè té una imatge, aquí està efectivament la mida d'un píxel, que és el que jo tinc aquí. O sigui, ara podríem fer el mateix que hem fet abans, en el tema d'anar aquí a guies i crear les noves guies per percentatge, si volguérem fer-ho, o de configurar com a mínim la quadrícula de 1 a 1, d'acord, i després visualitzar-la, mostrar la quadrícula. D'aquesta manera ens podríem fer més una idea. Fixeu que no ens confonguem, que el que hi havia al darrere, aquests quadradets grisos més foscos i més clars, fan referència al transparent.
De tal manera que jo ara podria agafar i, bueno, a veure com quedaria això. Podria... I ja està, això és el que tu podries modificar d'una imatge si treballes píxel a píxel, no? Ara pues, la exportaries en el format que tu vulguessis, tal i conforme ens demana aquí. Diu que fem aquí 4 cosetes, bueno, aquí pues, sembla que s'ho han treballat una mica més. Aquí he fet també el mateix que estava fent ara. I bueno, bàsicament és això, no? O sigui, la idea sobretot és que tinguem clar quines són les característiques de la mida de la imatge, ¿vale? En quant a el tema dels píxels i de la informació que s'emmagatzema en cada píxel, d'acord? O sigui que quan nosaltres obrim algo, ho obrim de primera d'entrada definint una mida per a aquesta imatge a nivell de píxel, ¿vale? Fixeu-vos que fins i tot tenim aquí tota una sèrie de plantilles predefinides, ¿vale? Per exemple, pues jo què sé, aquí en 4K, 3440 per 2160. Imagineu-vos la quantitat de píxels i com quedaria aquesta imatge de gran, no? Això seria en alta definició, 1920 per 1080, que serien la majoria de les imatges que faríem, ara per ara, però bueno, n'hi ha altres formats aquí predefinits. Bueno, doncs fins aquí, a veure si més o menys ens surt i tenim aquests conceptes clars.